Durant l'estiu de 2008, l'Ecomuseu Bernissaví va encetar el voluntariat per la custòdia gràcies a una ajuda a Volcam de l'obra social de la CAM. Al projecte, el voluntariat en l'itinerari pels conreus valencians. En aquests vídeos parlarem del projecte de voluntariat que hem dut a terme durant aquest estiu dins l'Ecomuseu. Enguany hem encetat dins de l'Ecomuseu Bernissaví un voluntariat ambiental al voltant dels cultius tradicionals del País Valencià. Gràcies a unes ajudes de la CAM hem encetat aquest voluntariat. Bàsicament ha consistit en tasques de suport tècnic i de treball voluntari en diferents finques que n'hi ha a la vall de Vernissa que han arribat a acords de custòdia en el nostre ecomuseu. Fonamentalment en una finca que s'anomena el Racó del Pi d'Almiserà, pràcticament la meitat del voluntariat s'ha centrat en aquest lloc. La major part dels esforços han consistit en ajudar una associació d'agricultura ecològica que n'hi ha en aquesta finca, en un acord de custòdia en la seva propietària i l'Ecomuseu, ajudar-los en tasques de preparació de bancals, sembra, recuperació de marxes, de pedra seca, i la resta, l'altra meitat, s'han distribuït en altres dos finques en acords de custòdia en l'Ecomuseu, una en Ròtova, un propietari així, en la zona de Borró, de la Penya Roja, i l'altra en Alfagüir, en una bassa que n'hi ha per la muntanya, en uns terrenys que són propietat del centre excursionista de Ròtova. A la primera finca de Borró, les tasques consistiren, o han consistit, perquè fa no res que hem deixat d'anar allà, han consistit en la recuperació d'uns marxes de pedra seca, així com l'esporgada i l'arreglo d'uns garrofers grans que n'hi ha en els bancals de la vora del riu. Es tracta d'una finca que era fonamentalment de cítrics i enguany ja la taronja no dona en la zona tant, mentre que els garrofers que n'hi ha ahí, els amos volen conservar-los. Simplement ja solo per el tema d'un record dels cultius que han existit, un arbre que és molt, diguem, més sostenible, ja ecològicament, diguem, la seva biologia pot viure molt més que un taronger, sense apenes cuidats, perquè és un arbre de secà. A banda d'això, deien que també l'altra finca és en uns terrenys que estan en la muntanya cap a la font del Cister, d'Alfagüir, en uns bancals molt bonicos, en
una pinada molt desenvolupada, molt avançada, una bassa antiga que estava totalment perduda. De fet, n'hi havia un canyar dins d'ella. Hola, benvinguts un dia més a Campus Link. L'Ecomuseu Vernissa Viu i el programa d'ajuda al voluntariat ambiental de Caja Mediterráneo, Volcamp, han posat en marxa el voluntariat per l'itinerari dels conreus valencians, un projecte amb el que 30 voluntaris treballaran per a crear un itinerari didàctic i divulgador a través dels conreus tradicionals valencians. Per a parlar-nos del projecte, avui tenim a Jordi Puig, que és el coordinador de l'Ecomuseu Vernissa Viu, i Alfredo Benlloc, que és responsable de Medi Ambient de la CAM. Jordi, Alfredo, benvinguts a Campus Link. De Caja Mediterráneo a recolzar una iniciativa molt interessant i que casa estrictament en les bases o en les propostes del Volcamp, que és el programa de voluntariat ambiental, que des de l'any 98 està anualment portant-se endavant, i efectivament un grup de voluntaris, de gent que aporta el seu temps lliure per a procurar la millora ambiental, social i cultural, en aquest cas, de la vall del Vernissa, pues, ahí està el nostre recolzament, ha sigut un dels projectes que s'ha escollit pel jurat, i de lo que es tracta és de donar un impuls, d'afavorir que este projecte i altres més pues, tinguen aquest impuls d'inici que es permeta fer viable una idea molt interessant i que després aquests resultats que s'esperen es donen a terme i es puguen gaudir d'ells les persones, tant les que estan vinculades com aquelles que a lo millor no ho estan tant i estan un poc expectants, no? I aquesta és la qüestió, arribar a un resultat que afavorisquen a tots. Que dius que el projecte de l'Ecomuseu ha estat seleccionat, què és el que heu vist per a decidir-vos a col·laborar amb la tasca que estan fent? Bueno, els jurats normalment d'un projecte Volcamp el que fan és fer una valoració sobre, en primer lloc, veure si la proposta és una proposta interessant. Quan s'ha escollit ja se sap que és interessant. Després veure si aquesta proposta és una proposta d'acció en la que hem passat, potser al llarg de la història, de plantejar sensibilització a propiciar acció. Vull dir que la gent ja està molt sensibilitzada o aparentment molt sensibilitzada, però ara el que interessa és aportar col·laboració a iniciatives que després van a veure un resultat, no? I això també ho plantejava així. I després, clar, veure quina és la implicació social i quins són els beneficis socials. Tot això és un còctel per el qual este projecte hi ha altres 21 més, en total 22 així a València. En l'any 2008, en la convocatòria del 2008, s'han seleccionat per tal de donar-los un ajut econòmic que doni un impuls i que es permeta fer viable aquesta idea.